Què tal, Antònia? Va bé, i tu? Com va tot això? Molt bé. En cap de Anem dins, a fer una volteta. me contes alguna cosa? Quan eres jove? On vaig néixer en els Hostalets, en el carrer Picornell, l'any 1931. Ja fa I anys. el 34 se va vendre el predio Can Redó, que només són 4 carrers, aquí format en el Matadero. I mon pare va comprar un solar i me van endur aquí que tenia 3 anys i un parell de mesos. I antes d'acabar el 34 el vam estrenar a la casa i de llavors he vist 76 anys. Sí, no? Fa. Aquí havien els bous dels toros i venien a veure els escorxar, allà els escorxaven, allà mataven les gallines, aquí els cavalls, allà on hi ha l'altre bar. I nosaltres veníem a jugar i ens passejàvem. Quan els conserges estaven uns allà i uns altres en aquesta altra part d'aquí. I els meus germans venien a colcar damunt els xots i els bous que teníem per allà darrere. I llavors venia, botaven la paret, els conserges els encalçaven en el lot del barri. I el meu germà petit, que li va de 22 anys, venia amb una ló de porc o de vaca, saps? I ma mare li deia, mitja hora jo estava allà. I és un piarrón que fa 1,90 m i 120 i pico de quilos. I nosaltres, per venir davant del Matadero, per poder passar, per anar a escola a l'Olivera, havíem de passar per dins allà on hi ha la piscina, era Can Bruno. I després, allà on hi ha els col·legis, en el costat, allò era encara de Can Bruno. I ens deixava l'amo la barrera oberta si no li trepitjàvem el sembrat. Dels bous, hi havia unes columnes en el Espero que no treuen cascat. Antònia, em vaig a prendre alguna cosa. Vinga, adéu. Bé, doncs, vaig cap al cine.